Farina d'arròs, de blat de moro i de mandioca, sucre de canya i l'element més sorprenent, el carbassó, són alguns dels ingredients d'aquest pastís saludable. És una de les especialitats d'aquest obrador de la Sagrera, on només es cuinen dolços sense gluten ni lactosa. Quan tu els menges, no perceps que hi ha hortalissa, però són hortalisses que quan es couen són dolces. Llavors et permet que la recepta no tingui tant de sucre com les altres. La Montserrat va saber que era celíaca fa 5 anys. Des de llavors, aquesta llicenciada en Humanitats ha experimentat com elaborar dolços i pastissos sense farina de blat que fossin bons de gust i saludables. Després de fer tallers i cursos professionals de cuina, fa uns dies ha inaugurat el primer obrador sense gluten del districte. A Pastelo Sofia s'hi poden trobar postres i dolços casolans d'un alt contingut nutritiu. Nosaltres obrem igual que una persona ho faria a casa. El que passa és que tinc un forn més gran. La intenció és que serveixi també per un bon berenar, un bon esmorzar, que sigui contundent i que a sobre, com que no té gluten, la percepció és que no és pesat. La Montserrat ven els productes en línia a particulars i també els distribueix a cafeteries, restaurants i hotels. A més, estudia ampliar la carta amb receptes pensades per a vegans i persones amb altres intoleràncies alimentàries.